i en terres menorquines ben comunicades per un camí militar que fou conegut amb el nom de Camí d'en Kane, en record d'un prestigiós governador anglès. I encara amb molts altres detalls de la vida quotidiana, mobles inspirats en models anglesos, encara visibles en els vells palaus illencs. Paraules esparses com boinders per finestra, especialment les anomenades de guillotina, marbles per boles de jugar de pedra o marbre, d'on surt la paraula marble, i aquest costum propi de Menorca de beure ginebra o gin, com en diuen a l'illa, en contrast amb altres terres catalanes on sempre ha estat una beguda exòtica. A l'illa, beure una ginebra, una gineta, amb una mica de sifó i una pell de llimona ha esdevingut una de les nostres coses, un costum adoptat per tots. La producció de la ginebra, elaborada amb alcohol i ginebrons del país, és una de les indústries locals més típiques i potser per això, quan avui arriben vaixells i avions carregats de turistes anglesos, de cabell ros i pell rosada, els menorquins hi retroben els descendents d'aquells nòrdics que durant un segle van conviure a la nostra illa i que ara hi tornen per a buscar-hi el sol, el mar i el descans, que amb tanta generositat els ofereix l'acollidora illa de Menorca i la seva inoblidable gent. Estem a punt d'acabar el nostre recorregut històric de Menorca, però abans potser seria interessant que un dels historiadors que millor coneixen la illa, també geogràficament, en Josep Mascaró i Passarius, ens expliqués quines són les particularitats més singulars d'aquesta dominació dels anglesos de la illa de Menorca. Les particularitats més singulars de la dominació són moltes i molt variades, tant toponímiques com folclòriques, com de tota mena dins l'arquitectura rural, arquitectura urbana, mobiliari, realment són moltes. Tal vegada, entre tots els almirants, generals i governadors que nosaltres hem tingut aquí a Menorca, el principal de tots ha estat en Kent, en Richard Kent, un gran benefactor de l'illa per a les seves grans millores que va fer en tots els ordres de la nostra vida econòmica i política. Va introduir aquí arbres fruitals, noves races de bestiar, obrir camins, construir molls, va prohibir que se talassin els boscos, va reglamentar les peses i les mides, va unificar moltes coses que antes estaven un poc a lo loco, se feien d'una manera un poc arbitrària. Realment va ser un gran administrador nostre, en Richard Kent. Tots els altres varen influir, varen incidir damunt la nostra vida també d'una manera més o menys intensa, més o menys efectiva, però no hi ha cap dubte que malament en certs aspectes no ho van fer gaire bé, segons quins. La seva aportació a Menorca va ser positiva en general. Fins al moment on Menorca va tornar Sí, fins al Tractat d'Amiens, fins que Menorca va ser reincorporada de bell nou i per a sempre a Espanya. Ara bé, jo crec que sobre aquest aspecte qui pot parlar bastant millor i bastant més bé és un dels nostres més relevants historiadors de Menorca, actualment visquent-hi. El professor Joan Hernández Mora és l'historiador més qualificat de la illa de Menorca. En Josep Pla va dir fa 30 anys que era l'intel·lectual més important que ha donat la illa. Professor Hernández Mora, quina va ser o quina és la transcendència que va tenir el Tractat d'Amiens per la illa de Menorca? El Tractat d'Amiens
va tenir una importància grandíssima damunt la història de Menorca. Per aquest tractat, la corona britànica va tornar la nostra illa a la corona d'Espanya. Així es va cloure un període d'un segle, en el qual aquesta illa va ser una peça important dins de la política, de la geopolítica, per tant, de la història d'Europa. Des que, a començament del segle XVIII, primer una ocupació de facto pels anglesos i després la confirmació del fet d'aquesta ocupació i les seves conseqüències pel Tractat d'Utrecht, l'illa va quedar sota la sobirania britànica. Pel Tractat d'Amiens, per tant, es posa terme a la sèrie d'ocupacions estrangeres. 3 ocupacions angleses, una ocupació francesa i un parèntesi espanyol entre el 1782 i el 1798. És a dir, que si l'illa de Menorca, durant tot aquest temps, havia estat molt anomenada dins de la política europea, peça de permanent actualitat, a partir del Tractat d'Amiens, la història de Menorca va deixar de tenir projecció damunt d'Europa i es va convertir simplement en la història dels menorquins. Una història local closa dins els límits d'aquesta illa. Una de les deixes més singulars de la dominació anglesa de l'illa de Menorca és el gin. Miquel Pons Justo és un dels continuadors d'aquesta tradició. D'acord. Com es va introduir el gin a l'illa de Menorca? Es va introduir degut a que aquells senyors tenien aquesta beguda que era típica de casa seva. El venia aquí, entre les altres coses que van anar propagant durant el segle que van estar aquí, perquè van venir a principis del 1700 i se'n van anar al 1802, amb un interval de 7 anys que van ser els francesos, un parell d'espanyols de poc temps, però quasi podem dir un segle de dominació anglesa. Això va donar per conseqüència deixar en els jocs dels nens, l'arquitectura, amb altres coses, i entre les coses que va fer, que va quedar aquí, va ser la típica beguda d'ells, que era el gin. Precisament el gin, la traducció del gin al castellà és ginebra. Ara, ginebra a Espanya, fins fa pocs anys, no es bevia quasi, es coneixia, però no es bevia. En canvi, aquí era i és la beguda, que diríem, la beguda típica, la beguda que es coneix com a cosa del poble. El gin menorquí té un buquer molt especial, molt apreciat per la gent. A què és degut? Que el gin menorquí està destil·lat directament de les plantes. Avui en dia, la major part dels fabricants de licors es fan a base d'extractes. Nosaltres ho fèiem com es feia fa 100 anys, el mateix sistema d'alambics, tot igual, i la diferència és que vostè, quan veu una ginebra d'aquí, nota el gust del ginebró, no d'un extracte de ginebró. Això és el que diferencia dels altres productes que estan fets ja amb una mica més de mistificació moderna, que diguéssim. O sigui, el secret és el procediment antic. Sí, el secret és el procediment antic i després, clar, el secret de cada fabricant és saber-li trobar el punt en què se diferencia de posar-li més coure, menys, en fi, una sèrie de detallets que... De totes maneres, no volem que ens desveli ara en aquests moments el secret. No, si no són secrets, perquè això ja, com ja li estic dient, és igual que els panaders, que tots saben fer pa i no hi ha cap porc que faci igual. És una tradició. És a dir, que cada forner té el seu punt del tou de la pasta, o més aigua o menys, més sal, això, però en el fons és pa i aigua, és farina i aigua, no? I això és una destil·lació de ginebrons.
Senyor Xavier Mora, vostè com a expert i tècnic en la fabricació de gin, per què no ens explica una mica quin és el procediment? El procediment de fabricació d'aquesta ginebra és molt senzill per la seva simplicitat. Nosaltres el que fem és que agafem alcohol de vi. Aquest alcohol de vi el posem en mescla amb aigua, fins a la graduació que tindrà aquesta ginebra un cop acabada. Aquesta barreja alcohol-aigua la posem dins l'alambic i en els filtros hi posem el ginebró. El ginebró és la planta que ens donarà el sabor de la ginebra un cop acabada. Llavors comencem a bullir aquesta mescla. Aquesta mescla va sortint en diferents proporcions. Al principi és molt ric amb alcohol, al final és molt ric amb sabor. La barreja tota ella és la ginebra. Aquesta barreja la passem en aquelles botes que tenim allà de roble blanc americà. Roble perquè no doni color. Fa l'envelliment corresponent fins que la ginebra està feta. Fou Nelson la personalitat més important anglesa que va estar a l'illa? Jo diria que sí. Nelson va ser una gran personalitat, un gran almirall, i Nelson va residir aquí, va estar aquí, en aquell lloc on nosaltres ara ens trobam. El que és més discutible és si amb ell hi va ser Lady Hamilton, a pesar que tot és possible. I aquesta dominació dels anglesos ha significat que es va perdre la personalitat de Menorca? Si bé és cert que durant quasi un segle la presència d'anglesos i també de francesos a la illa de Menorca fou omnipresent, també és cert que els menorquins no varen perdre la nostra identitat i varen ser fidels a les nostres arrels, a la nostra cultura i a la llengua que mos varen deixar aquella bona gent catalana que, segons les cròniques, varen repoblar la illa de Menorca. Malgrat tot, seguim essent el que som.